Ets un cas d'actor una mica particular, Ja estem faltant. però perquè tu et vas començar a interessar per aquesta professió amb 29 anys i des de llavors no has parat. Què era abans de tu? Era proxeneta. Jo havia estudiat disseny gràfic Vale. Apa! i vaig ser monitor durant bastants anys. Estava relacionat amb els nens, no com presumptament el Michael Jackson, sinó que a mi els nens m'han agradat sempre molt, però una puta estoneta. I vas acabar de fer professionalitzar la teva carrera de disseny gràfic? en Vaig algun fer el que segurament és el millor logotip de Vilanova i la Geltrú, que és el meu poble. Allà vaig fer la meva obra mestra i vaig decidir retirar-me. El meu entorn sempre m'havia dit que jo havia d'estudiar teatre, que sempre era el graciós del grupet i el divertit. Amb l'Edu vam estudiar teatre i d'arrel d'això, amb 3 companys més, vam fer una companyia amateur, diguéssim, i va aparèixer el Terrat. I un any després van fer una obra de teatre, a l'Edu, David Fernández i Mònica Pérez, i van agafar el Jordi Ríos. José Corbacho et va agafar a dit. Acollonant.